Ja s'ha acabat l'any 2020, l'any de la Covid, els polítics, la mascareta, els sanitaris, però sobretot l'any en què quasi ens han deixat 2 milions de víctimes per la Covid. Però, què ha passat en el món esportiu? Avui repassarem les 50 gestes més significatives de l'any, així que va, comencem! Com no podia ser d'altra manera, l'any va començar veient com un jove Ansu Fati començava a destacar, tot i que les seves grans actuacions no van poder evitar que Valverde fos destituït en perdre contra l'Atlètic de Madrid a les semifinals de la Supercopa d'Espanya. Un torneig que va guanyar la final al Madrid als penals, amb el famós MVP per a Valverde. El 26 de gener del 2020, el món de l'esport perdria la terrible pèrdua de Kobe Bryant en un accident d'helicòpter, on també va morir, entre d'altra gent, la seva filla Gimna, als 13 anys. Un mes després, el Ronaldinho seria detingut a Paraguai i una setmana més tard s'aturarien totes les competicions, a costa d'un virus que cada cop creixia més. Entre aquestes competicions es van aplaçar la majoria de lligues i van quedar suspeses l'Eurocopa i els Jocs Olímpics de Tòquio. Enmig d'un clima d'incertesa pel comportament del virus, Netflix va estrenar el documental de Michael Jordan, The Last Dance, que commouria tot el globus terraqüi. El món del periodisme esportiu seguidament patiria una terrible pèrdua amb la mort de Michael Robinson, que des de feia anys lluitava contra un dur càncer. Poc després es reprendria la lliga, sense públic als estadis. Una lliga que s'acabaria tenyint de blanc, gràcies a la regularitat dels de Zidane. I a la Premier, el Liverpool aixecava la copa quasi 30 anys després, mostrant un gran bloc unit. En les altres grans lligues del futbol europeu van seguir les dures dictadures de Juventus, PSG i Bayern de Munic, amb Ronaldo, Mbappé i Lewandowski marcant la diferència de la resta i deixant clara la seva qualitat. Tot i que acabaria sent Immobile el màxim golejador. L'italià de la Lazio va fer un total de 36 gols aquella temporada, tot i que en el total de l'any el màxim golejador ha estat Ronaldo. A l'NBA, els Lakers rendirien homenatge a Kobe Bryant jugant i guanyant l'anell, i a la Lliga CB un sorprenent Baskonia es feia amb el títol. Una de les grans sorpreses va ser el descens de l'Espanyol, 27 anys després, i el dia 21 de juliol un SUE anunciava que patia ELA. El pasado mes de febrero, la doctora Povedano confirmó el diagnóstico que el verano pasado ya me había dado el doctor Rojas en el hospital de San Pau. Padezco esclerosis lateral amiotrófica, más conocida como ELA. Mi objetivo a partir de ahora ya no va a ser entrenar a un equipo. Como entrenador ha finalizado. Voy a firmar por un equipo modesto, pero muy comprometido. Y este es de los pacientes de él. El Barça femení guanya la Lliga 5 anys després, guanyant tots els partits menys 2 empats. I a segona, a més de l'Espanyol, també hi haurà el Girona, que es va quedar a un pas de primera, i el Sabadell, que va superar el Barça B en el play-off d'ascens. Per culpa de la Covid, a la Champions es va jugar una fase final de 8 equips a Lisboa. Els culers patirien una increïble golejada per 2-8 davant del Bayern de Munic, que forçaria la destitució de Setien i la renovació al club. Una Champions que acabaria guanyant el Bayern de Múnich. Els bavaresos guanyarien tots els partits disputats. I en la Champions femenina, l'Olympique de Lió guanyaria la 5a consecutiva. A l'Europa League, el Sevilla tornaria a alçar la copa, guanyant 3-2 a l'Inter, també amb una fase final. Després de la destitució de Setien, seria contractat Koeman, que només arribar va dir que no comptava amb Suárez i es va topar amb el burofax de Messi, que després de demanar que el deixessin marxar, confirmaria que es quedava en una entrevista a Goal.
l'argentí va deixar clar que en tot moment volia marxar, però que Bartomeu li havia impedit. Hola Leo, pues encantado de estar aquí contigo. Sobre todo, muchas gracias por atendernos. Sé que son unos días complicados. Pero la primera pregunta es obvia, porque mucha gente se lo pregunta en la calle. ¿Por qué has tardado tanto en romper tu silencio? ¿Por qué has tardado tanto en hablar? Bueno, primero porque después de la derrota de Champions fue muy duro, la verdad que sabíamos que no íbamos a enfrentar a un rival difícil, pero no que íbamos a terminar de esa manera, con ese resultado y dejando una vez más una imagen muy pobre para lo que es el club y el barcelonismo. Y la verdad que me costó porque estaba mal, no tenía ganas de nada, y bueno, después pasó todo esto y quería que vaya pasando el tiempo y que vayan transcurriendo las cosas para cuando salga a hablar aclarar todo lo que había escuchado por ahí, porque volvemos al principio, yo estamos seguros de que yo quedaba libre, que el presidente siempre dijo que yo al final de temporada podía decidir si me iba o no, y ahora se agarran de que no lo hice antes del 10 de junio, cuando el 10 de junio todavía estábamos compitiendo por la liga en el medio de este lío del virus este de mierda y de todo lo que nos pasó, que se alteraron toda la fecha, y bueno, ese es el motivo por el cual voy a seguir en el club, porque él me dijo que la única manera de salir era pagar la cláusula, que eso es imposible obviamente, y si no, ir a juicio. Ir a juicio es una locura, yo nunca iría a juicio contra el club al cual amo, al cual... El Bayern faria el 5-5 sumant la Supercopa d'Europa davant del Sevilla, guanyant per 2-1. El Barça de futbol sala guanyaria la Champions contra el Pozo, enmig de la moció de censura contra Bartomeu, que finalment acabaria dimitint, en perdre la votació final. I en futbol internacional, Espanya li endossaria un històric 6-0 a Alemanya, que permetia als espanyols disputar la Lliga de les Nacions. En motor, Marc Márquez es va lesionar i no va poder disputar el Mundial. Un títol que finalment guanyaria el pilot mallorquí Joan Mir. En Fórmula 1, Hamilton, com no, repetiria títol. El 25 de novembre, el món del futbol patiria la terrible pèrdua de Diego Armando Maradona. El Pelusa ens va deixar a Lujan, a l'edat de 60 anys. El West Ham 1, Manchester United 3 va ser el primer partit en públic des de que va començar la pandèmia. I Jennifer Hermoso es va convertir en la màxima golejadora de la història del Barça femení. En els premis de Best va atorgar a Sarina Wiegman com a millor entrenadora i Lucy Bronze com a millor jugadora. El millor gol, com no, se li va atorgar a la cabalgada increïble de Heung-min-son. La sorpresa va ser el títol a millor entrenador per a Klopp. Neuer va guanyar justament a millor porter i el millor jugador de l'any 2020 va ser Robert Lewandowski, el crack polac del Bayern de Múnich. El Barça cosecha el seu pitjor inici a la Lliga des de feia ja 33 anys. Tant de bo millori, i per acabar, la Champions guanyada pel Kiel Den Boll davant del Barça. I fins aquí el repàs a l'any 2020. Tant de bo sigui millor el 21. I si t'ha agradat el vídeo, deixa el teu like i subscriu-te al canal. I recorda, surt i disfruta.